La veritat és que ha sigut un dia que hem pogut salvar gràcies a que ha parat el vent. S'ha retrasat una miqueta l'inici de la jornada, però la veritat és que la valoració és molt bona. Fa un dia espectacular. Han pogut participar 80 esportistes del Club Rem Delta de la Ràpita, del Club Nàutic de la Ràpita i del Rem Tortosa. I ha finalitzat, la veritat és que amb molt d'èxit. Han pogut participar tant en dobles com en quatres i ha sigut un gran èxit de participació per part de les Terres de l'Ebre, dels tres clubs, i esperem sumar en noves edicions també que poguéssim fer aquesta jornada de competició escolar. De la mà dels Consells Esportius de les Terres de l'Ebre han pogut treballar conjuntament per unir els clubs de les Terres de l'Ebre que poguessin fer aquesta competició a nivell escolar, d'alumnes des de 5è de primària fins a 2è de batxillerat. Per a nosaltres és un goig i és una cosa que ens agrada molt i ens importa perquè al final volem donar-li vida al nostre riu. És un event al Rem, tenim un club que està creixent molt, que estem aconseguint logros molt importants i per a un poble com el nostre una mica minut, per dir-ho d'alguna manera, no molt minut, però tampoc no som un gran poble. És molt important i és molt bonic poder tindre i poder fer totes aquestes activitats i aquests campionats. El diumenge passat, el dissabte passat, també vam fer un campionat, va ser un èxit, van vindre de tota Catalunya, de Banyoles i de tots els pobles d'aquí de la comarca, i avui penso que també hem agarrat un dia molt bo perquè el Rem té això, a la vora del riu a vegades ens toca suspendre campionats perquè ens fa vent i aquí som un puesto molt ventós, però hem tingut sort aquests caps de setmana. Jo crec que Sant Jaume té que mirar de cara al riu. Aquests últims anys potser no hem mirat prou de cara al riu i ara sí que l'estem potenciant molt, organitzant coses aquí i fent coses aquí, i ara estem de préstamo, estem baix del pont i mai millor dit, no? I ara estem ja per a comprar uns terrenys, ja ho tenim aparaulat, i després a demanar a la Generalitat i al Govern central que ens ajudin per a fer un club de rem, un estadi, una edificació com ens mereixem. Així que aprofito perquè es vagin prenent nota els que manen, que Sant Jaume anirà a tocar totes les portes per a poder fer un club de rem com ens mereixem. Hem remat, jo he remat en 4 mixto a l'Evi i hem quedat primers. Molt bé. I en doble. I en doble, però no sé el resultat encara. Jo he remat en esquif i en doble. Molt bé. Expliqueu una mica el que ha passat este matí a primera hora, perquè semblava que el vent estava així una mica... Sí, primer feia molt de vent, però ara ha baixat. El vent ens fa que no poguéssim sortir a remar. Però quines condicions han d'haver perquè no poguéssiu sortir? Vent. O al revés, quines condicions han d'haver perquè poguéssiu sortir? Pues que no hi hagi vent, sol... Sí, que faci bon temps. Sí, bon temps. Sí, però vos ha frenat molt avui? Sí, un poquet, perquè hi ha molta corrent. Com vos vau involucrar en este món? Jo perquè hi havia un amic meu que anava i me va fer goig i me vaig apuntar. Jo perquè ma germana també fa rem i me van apuntar. Jo vaig començar a l'octubre faré 4 anys i de començament va ser així com una mica curiós perquè el rem era un món que encara no havia tocat i també va ser molt bonic a començar. Molt bé. Jo fa 6 mesos i tampoc l'havia tocat i m'ha agradat. I de moment, sí, això. Remeu sols, remeu en equip, com ho feu? Remem tots sols, en 2 i en 4 i en 8. I en les competicions hi ha vegades que remem tots sols i en doble, altres ne fem en doble i en 4, vull dir, va variant, és segons l'elecció que tingui l'entrenador. Molt bé. Quines virtuts tenen que té este esport? També t'enforteix l'esquena, ja se fan fortes les cames i és un deport que vas per l'aigua i veus un munt de paisatge que no... I exercites tot el cos. Molt bé. Quins problemes heu tingut avui? Perquè en el problema del vent i això, com us ha afectat? Problemes al principi, quan jo he sortit tot sol, havia molt de mal temps i m'ha costat molt col·locar-nos, però mira, al final s'ha tranquil·litzat una mica ja el temps. Explica'm una mica, com te vas introduir en aquest esport? Bueno, gairebé perquè m'agradava l'esport i sóc molt hiperactiu. Per què el recomanaries? Perquè és un esport molt complet per al cos, és bo per als ossos i tot, i és bo per a tot. És saludable també, és molt complet. Les condicions que havien avui al riu no han sigut les idònies a primera hora. Explica'm una mica això.
No, no han sigut les idònies perquè feia molt de vent i normalment no té que fer vent, saps? I bueno, hem pogut fer la regata com hem pogut i ja està. I la corrent vos afecta molt en aquesta part del riu, concreta? Sí, ens afecta molt perquè no podem anar tan ràpid i ens frena molt. Recomanaries aquest esport? Sí. Per què? Pues perquè la gent que li agrada la mar seria un esport perfecte per a ell i és molt divertit. Què ha representat organitzar esta diada d'esport? Bueno, esta és la tercera jornada de Lliga Escolar, que és la primera que es fa aquí a Sant Jaume perquè la d'abans van tindre que suspendre-la pel vent. Bueno, per organitzar tot això, la veritat és que comporta molta feina, però bueno, nosaltres estem molt contentes de com ha anat i del dia que s'ha quedat, perquè al principi ha fet una mica de vent, però després ja s'ha quedat bon dia. Expliquem una mica com va això, perquè per a poder accedir al riu s'han de tenir una sèrie de permisos, una sèrie de coses. Expliquem-nos una mica. Bueno, tenim que demanar primer el permís de capitania per a poder vindre a fer la regata i que després presentar-lo a Mossos i, bueno, hi ha una sèrie de passos a seguir després l'ambulància per a que, si passa alguna cosa, tindre-la aquí i, no sé, tot això ho porta Marta, que és ella la que... Sí, però bueno, ho hem aconseguit, al final ho hem aconseguit i ha costat molt, però bueno, ho hem aconseguit. De moltes coses, per exemple, quanta gent teniu al club? Quants de remers? Remers. Hasta màsters, uns 60. Sí. 60, sí, en total. D'iniciació hasta màsters, sí, uns 60. I ara mos apuntaven que l'alcaldessa que esteu aquí però canviareu de lloc, alguna cosa, explica-mos. Bueno, volen comprar uns terrenys que estan aquí al costat, perquè la veritat és que necessitem el club, perquè s'ha quedat petit. S'ha quedat petit. Massa ple de barques. Sí, massa ple de barques i també molta gent. I a l'hora dels entrenos i això, quan fa mal temps i no poden sortir al riu, la veritat és que aquí està molt xocotet per a tots. Com treballeu? Durant la setmana van fent entrenaments totes les tardes? Com ho feu, això? Sí, totes les tardes, van per hores, per categories, i clar, si hi ha una categoria que hi ha molta gent, com ara les màsters, doncs no cabem. Aquí dins no cabem i bueno, ens toca anar per aquí fora o inventant-nos històries. Organitzar-vos una mica. Organitzant-nos, sí. Els infantils també en són molts i també necessitem un espai ja una mica digne. Voleu una mica, de cara a un futur, fer-ne més d'aquestes edicions, fer-ne d'aquestes competicions? Sí, volem... No. La veritat que sí que volem fer més competicions, ara en vam fer una la setmana passada, però aquella era d'una promoció de la Federació Catalana de Rem, i ara de cara al 9 de maig, si el temps ens acompanya, tornarem a fer-ne una altra. I de la lligueta escolar també. Ara avui és l'última i de cara a l'any que ve segur que tornarem a quedar als clubs per a poder tornar-la a fer. La primera regata ha sigut el doble juvenil masculí. En tercer lloc ha estat la Tortosa en Aleix Múrria i Bruno Carbó. En segon lloc, la Tortosa en Enric Pedrosa i Aleix Gari. I en primer lloc, el Club Rem Delta, Jan i Manel Gilabert. Un fort aplaudiment.
Pues sí, però ràpid. Vale, continuarem en l'esquif infantil masculí, que en tercer lloc ha quedat la Tortosa en Oriol Gas. En segona posició del Club Rem Delta, Àxel Macià. I en primera posició, Quim Beltri del Club Rem Delta. Continuem en el 4 aleví mixte, que en segon lloc ha quedat la Tortosa en Joan Pons, Ernest Mayers, Emma Ripoll i Sofia Sales. I en primera posició, el Club Rem Delta en Josep Montesó, Joan Macià, Inés Cots i Paula Rullo. Ara passarem al doble juvenil fèmina, que en tercer lloc ha quedat el Club Rem Delta de Mariona Gonzalvo i Araitz Ribas. En segon lloc, la Tortosa de Nur Lluig i Navini Myers. I en primera posició, Maria Busquets i Paula Valls. Vale, continuarem en l'esquif infantil fèmina, que en tercera posició ha quedat el Club Rem Delta d'Aina Tomàs. En segona posició, el Tortosa en Noa Gabriel. I en primera posició, el Club Rem Delta, Blanca Matuen. Diu que no sé què m'ha dit que estava... Dic, pues a mi que m'encontes, No, ja ho he sentit tot. És igual. Ara continuarem en el doble juvenil mixte, que en primera posició ha quedat Bruno Domato i Leire Verge. Un fort aplaudiment. El 4 cadet fèmina, en tercera posició, el Club Rem Delta, d'Ainoa Pinyol, Abril Massana, Berta González i Mara Liau. En segona posició, el Club de Rem Tortosa, en Júlia Fabra, Clàudia Adell, Paula Valls i Aroa Pom. I en primera posició, el Club de Rem Tortosa en Nur Lluig, Navini Myers, Maria Busquets i Alexia Álvarez. Un fort aplaudiment. Continuarem en el doble infantil masculí. En tercera posició, el Club Rem Delta en Quim Beltri i Noa Vidiella. En segona posició, el Club Nàutic La Ràpita en Arnau Vega i Àngel Gombau. I en primera posició, el Club Rem Delta en Àxel Macià i Unai Ribas. Un fort aplaudiment. Continuarem en el 4 cadet masculí. En tercera posició, la Tortosa en Lola Monfill, Ian Gabriel, Cosmo Andreu i Noa Gabriel. Un fort aplaudiment. En segona posició, el Club Nàutic La Ràpita en Efrem Duatis, Kevin Pop, Julen Garcia i Joan Alexandrescu.
I en primera posició, del Tortosa, Didac López, Aleix Bessalduig, Joan Aloma i Pau Panicello. Un fort aplaudiment. Continuarem en lo doble infantil fèmina, que en tercera posició ha quedat el Club Rem Delta en Inés Cots i Aina Tomàs. En segona posició, el Tortosa en Aina Vindixa i Mar d'Ella. I en primera posició, del Club Rem Delta, Berta González i Blanca Matuent. Un fort aplaudiment per a totes. A continuació, el 4 juvenil fèmina, que en primera posició ha sigut el Club Rem Delta en Ainhoa Pinyol, Mariona Gonzalvo, Araix Ribas i Abril Massana. Un fort aplaudiment. A continuació, el 4 juvenil mixte del Tortosa en David Fernández, Bruno Domato, Leire Verge i Agustí Gasulla. Un fort aplaudiment. No sé quantes vegades dic un fort aplaudiment. I per últim, el 4 juvenil masculí, que en segona posició ha quedat el Tortosa en Aleix Múrria, Enric Pedrosa, Bruno Carbó i Aleix Garbi. I en primera posició el Club Rem Delta en Jan Vila, Manel Gilabert, Unai Ribas i Eduard Colomer. Un fort aplaudiment. Regular. No, bé, és l'última ja. Les problemes que han vingut. I hasta aquí la tercera i última jornada de la Lliga de Rem Escolar. Moltes gràcies a tots per la vostra participació.